Estrenyes. Veure desesperats els que queden a terra. Estrenyes una mica més. Salpar. Començar a navegar per una mar brava a les palpentes. De nit i d'incògnit, avançant sempre cap a la foscor. Sentir l'aigua entre els dits dels peus. Estremir-se. Tremolar de fred. Marejar-se, desorientar-se i perdre la consciència. Estrenyes més. Sentir l'alè gelat. Sentir un crit de dolor i el plor desesperat d'un nen. Avançar una mica més. Intuir una llum a uns quants quilòmetres. Sospirar, creuar els dits, somiar i tremolar de nou. Veure la llum més a prop i la por més lluny. Veure la llum a tocar. I notar una corda que cau i una mà que encaixa a la meva mà. Sentir com es barregen els esglais de desesperació i els crits d'alegria. Notar l'eufòria. Cobrir-se amb una manta. Veure com la llum del dia comença a encendre's i sentir com la terra ja es veu des de la coberta. Sentir com l'esperança emergeix del mar, tal com broten les herbes enmig de l'asfalt, tal com s'aixequen els castells des de la terra ferma. Històric el moment casteller que veurem ara. Vilafranca, Valls, Tarragona i Terrassa fent per primera vegada a la història un castell conjunt. Intentaran un 4 de 7 amb agulla, Alguer. Aparcant la lògica de competir per cooperar sota aquest crit unànim de volem acollir. Doncs moment històric de cooperació que dèiem el que hem viscut entre les colles castelleres de Vilafranca, de Valls, de Tarragona i els Minyons de Terrassa fent aquest castell conjunt. Avui les coses que estan passant en aquest Palau Sant Jordi són excepcionals i històriques. Tant de bo segueixin tenint transcendència. Avui no estarem contents fins que d'aquí una setmana no veiem a tot aquest país al carrer cridant amb nosaltres que volem acollir, que necessitem solucions polítiques perquè estem parlant d'un problema polític. De moment aquí al Palau Sant Jordi tothom hi està posant al coll també aquestes 4 grans colles castelleres del país que descarreguen aquesta proesa que és haver cooperat i haver fet aquest 4 de 7. Moment màgic. Històric, sí.